Bueno, aquí ve el Toni ja. Aquí el tenim. Bueno, ara a veure si surt el Moti i arriba el resto de la penya. Bon dia. Hola. Què tal? Sí. Col no. Hombre, a veure. Sí? Ja posat. Mira. Som, el llet? Som. Llet no li perds mai. Fallat l'Enric, ens ha fallat l'Enric i el Jordi. Tenim que fer un pedraforca. Vinga, anem cap a dalt. Del refugi d'Ull de Ter. Moti, aquest centre comercial està massa lluny, eh? I em sembla que ens han enganyat, tio. Sí, els de màrqueting s'han equivocat amb això de no posar els accessos al pàrquing. A veure si tenen els altaveus a mitjos, almenys aquí. Collons, tu. Ara resulta que m'he deixat el bocata, m'he deixat el bocata al cotxe, tu. He deixat a la penya, allà, al refugi, i faig una correguda al cotxe. I a més, crec que no el tinc ni al cotxe, que me l'he deixat a casa. Joder, que totxo que soc. Bueno, definitivament, sí que tenia bocata, eh? No sé per què, s'havia quedat al costat del plàtano i no l'havia vist. Vinga, tiro cap a dalt de pressa un altre cop. Ja m'estava esperant. Vives, amb 2 hores i mitja ens trobem a dalt. Acabem de fer els càlculs ara mateix. Hòstia, vaya trozo bocata. A veure, de fer què? Vinga, va, parada puta. Ja, arriba... Bueno, el PC ja s'ha fotut la seva cerveseta. No, encara no se l'ha fotut. L'ha guardat per després. Tens... està bolla, eh? Ah, sí, és de la neu que m'ha tirat el PC abans. Allà tenim el PC, que ja s'ha fotut la seva cerveseta i ha posat el turbo. L'altre dia aquí vam trobar Moti de Badalona. No, al campo. Això, a l'Adrià en campo, tio. ¿Podem tirar per aquí? Sí, un culo en bajen después. Vale. Hecho. No sé si hi ha molta pendent, eh? Jo he portat mitjons de recanvi, o no? Jo sí, però no he portat botes de recanvi. Ja, però bueno... Llavors de què serveix? Todo no sé... Hombre, pues te sacas las botas... Sí, que cau, i si hi ha algú que et pot treure... No! Les mostazas, ella, com a ella. Aquell és perillós, perquè si l'inhales et mores, vale? Però el risc no és el mateix. Estem pujant en direcció bastiments, ja queda menys. Estem a 2.676 peus. Segur que no ho faig tan bé com el Pibes, però m'esforçaré. Nois, saludeu a la càmera. Algun comentari? Són els tios més sosos que he vist mai, però bueno. No els penso menjar al YouTube. Ui, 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 que la bateria ja marca. O si puc netejar-me la suor. Aquesta vall és guapíssima. Sí. Aquesta vall porta a Caralps. Pues és perillosíssim, tio, volar per aquestes valls. Joder, tio, també. L'accés de cervesa sí que es nota, això sí. Jo a Alemanya fotia 2 litres seguits, tio. Bé, no, en condicions normals són. Però sí que no pot ser l'oxigen. No. Com li va, Susana? Jo he parlat amb ella i bueno, no hi hauria millor, hi hauria millor. Però... Que no, que no, que nos queda muy curto. No. ¿Qué pasa que no ve rajaiga? Y está aquí, ¿eh? Está aquí mismo, ¿eh? No tardamos nada en llegar arriba. Estamos en la antecima.
que igual algú me l'ha assuntat. Però és que no s'atope la jeta. Dic, hòstia, no surt d'aigua, anem a l'operació. És molt curat veure allò. El filtre que... Pols que tenia, sorra, eh? Bé, bueno, nois, estem a punt de veure la creu. Falten uns 60 metres, estem Manel. Estem a 27 metres, va. Ni el bot hi sobreu. 60 metres. El moti diu que tirem, però no sap que ja hem arribat. Ja quasi estem. Home, 1.800... Moti, mira la cruz, mírala. La ves o no? Mírate arriba. No. ¿Cómo que no? Fins aquí, fins on estic jo. Ja estic aquí la creu. Queden fins 30 metres. No, si es pot dinar a l'altre. No, està per a teva. Bueno, aquí el Moti ja arribant. Fent l'últim esfuerzo. Allà està el PC. No l'heu viscut quasi mai, però la sensació aquesta és guapíssima, tio. Està entre la boira. Però tu veus igual amb avió, no? No. L'important poder és el mànec, que sigui d'absorbent com aquell, que és... Aquest, quan tu a la mà, rellisca. On t'has assentat, no? Mira, fem una cosa. Em poso jo davant, que seguiré exactament, i vosaltres aneu darrere, pein, pein. Cuidao les pedres! Cuidao, PC! Hòstia! Però no hi ha pedres! Aquí a l'esquerra n'hi havia. A mi em frena la motxilla. M'has de posar davant, home. Hola, un missil! Vinga! Cuidao, eh? Vinga. Joder, t'has quedat ahí, eh? Anda, ja. Molt bé, molt bé. No, no, no està tan freda, eh? Ves allà que són surt de la neu. Alguna punxa d'aquestes xungues? No ho sé, tipo, això de muntanya és molt dur, eh? És que jo... Però a més, matriculen el màxim que poden i quan han passat del màxim teòric permès per allà, continuen matriculant. No, però els números que els presenten no ho reflecteixen. Oh, però si hi ha un límit... No, però pensa que la gent, molta gent, no matricula neva. Ja. I juguen molt amb aquest ràpid. Ja, ràpid. Però si hi ha un límit, a l'Ajuntament es cobren com a gent. Bueno, ja arribem al refugi. És només per Sant Formos, per no... no tenir temps ni de... Perquè no passi això. Que... Hòstia, la jaqueta! La mare que em va venir! Hòstia, la jaqueta! Hòstia! Aquests cafres s'han fotut a l'aigua, però després diuen de mi... Després diuen de mi, me cago en dena. A veure, què em fa el boca a mi? El boca a mi? Ja! A veure... Bueno, ja hem arribat al cotxe amb els bastiments de la butxaca. Amb els bastiments de la butxaca. Clar que sí, tio.